Bé, abans que res, moltes gràcies a l'Obra Cultural de Palma per haver-me convidat a fer aquesta conferència, que no serà tan poètica com la presentació, perquè n'hi ha que només sabem parlar en prosa, que hi farem. Moltes gràcies a l'Obra Cultural, moltes gràcies a Xesca per la presentació, gràcies a tots vosaltres per haver vengut. I bé, jo faré primer una introducció als sants per tenir una visió general i després parlaré del que més ens interessa, que és la relació entre els sants, la llengua i la cultura popular. Una constatació prèvia i crec que és elemental. Tant si som catòlics, protestants, ateus o agnòstics o el que sigui, no podem negar que el cristianisme, en el nostre cas, és un component fonamental de la nostra cultura. Sense el cristianisme no s'entenen moltíssimes coses. No entendrem l'arquitectura, no entendrem la pintura, no entendrem la literatura, no entendrem la música i no entendrem una part important de la llengua que després anirem desenvolupant. Després, què són els sants? Perquè si el cristianisme és un element important de la nostra cultura, els sants són un element important del cristianisme, o més aviat hauríem de dir del catolicisme. Els sants són unes persones que han tingut una vida altament exemplar i que són oferts com a model, com a referent de vida. També tenen altres funcions, com la funció protectora, auxiliadora, de la qual parlarem. Sant ve de sanctus, que té relació amb el verb sancire, no? Que vol dir declarar sagrat. D'aquí ve sanció i sancionar, que ara volen dir castigar, però en un principi no volien dir això, sinó que volien dir declarar alguna persona o alguna cosa legítima, no? Això és sancionar. Doncs això són paraules emparentades: sant, sanció, sancionar, tot de sancire. La religió que més afecció té als sants és el catolicisme. Els protestants reconeixen els sants, però els reconeixen com a models exemplars, però res més. Ni els resen, ni els demanen res, i les esglésies protestants no tenen imatges de sants, així com les catòliques estan plenes de quadres i d'escultures de sants. Altres religions també tenen una cosa equivalent als sants, però en el sentit de persones virtuoses, reconegudes com a persones virtuoses, poden a vegades anar en peregrinació o a visitar les seves tombes, però no passa d'aquí. Això és el cas de l'islam, és el cas del judaïsme, és el cas de l'hinduisme, el budisme, etc. Bé, una miqueta d'història dels sants, dels nostres sants. Hi ha una primera etapa del cristianisme, que se diu cristianisme primitiu, que va de la mort de Jesús fins a l'edicte de Milà, l'any 313. Aquesta etapa és una etapa de persecució. Els cristians són durament perseguits per l'imperi romà. Per què? Perquè és una religió que anava contra l'ordre establit, contra la religió romana, politeista, però sobretot perquè és una religió expansiva, igual que l'islam. És a dir, que aspira a convertir tota la humanitat. O aspirava, ara pot ser ja no. L'islam encara sí, però el cristianisme pot ser ja no. En canvi, el judaïsme no aspira a convertir ningú, sinó que els jueus aspiren a viure la seva religió i ja està. Per això, l'imperi romà no va perseguir
els jueus per la religió, els va perseguir per altres coses, no? Però no per la religió. En canvi, va perseguir duríssimament el cristianisme. I són 3 segles pràcticament en què els cristians són perseguits i assassinats, i per tant s'han d'amagar, etc. Aleshores apareixen els màrtirs, que són els primers sants. Els màrtirs són aquelles persones que varen ser martiritzades, és a dir, assassinades i torturades per les seves idees i perquè no varen voler renunciar a la seva fe ni varen voler abraçar la religió romana. I aquests són els primers sants, no? Els màrtirs. En un principi, el coneixement dels màrtirs era local, era a escala de petites comunitats locals. Allà on hi havia hagut un assassinat d'aquests, doncs la gent els recordava i li feia homenatges, etc. I el dia de la seva mort, que es deia el dies natalis, és a dir, el dia del naixement, curiosament, perquè era el naixement per al cel. El dia de la mort, el dies natalis, visitaven les seves tombes, les comunitats locals de cristians, es reunien, feien algun àpat, pot ser, no? que és el principi de la missa, i potser llegien el relat del seu martiri, i així apareixen els primers sants, els màrtirs. I també d'aquesta manera comença a fixar-se un dia de l'any, és a dir, el dies natalis, el dia de la mort, a cada sant. I això és l'origen dels calendaris litúrgics o santonals que vendran després. Quant de màrtirs hi ha? Hi ha martirologis, un martirologi és una relació de màrtirs. Hi ha martirològics medievals que n'arriben a registrar milers, no? Però que estiguin documentats i que siguin creïbles només n'hi ha entre 250 i 300, només. Tant la diferència és molt gran. I per què? Perquè dic que el coneixement dels màrtirs en principi era de petites comunitats locals, però això s'anava comentant, s'anava parlant, anava passant de boca a orella, i el coneixement d'aquests màrtirs s'escampava. I així com s'escampava, s'anava fent com una bolla de fantasia que va fent-se més grossa. I apareixien sants que no existien, les vides de sants s'alteraven, es canviaven, es feien duplicacions de sants. Per exemple, Santa Eulàlia de Barcelona doncs no va existir. Santa Eulàlia és una duplicació de Santa Eulàlia de Mèrida, que sí que segurament va existir, no? O Sant Narcís de Girona és una duplicació de Sant Narcís de Jerusalem, que segurament va existir. Bé, per tant, els màrtirs autèntics són 250-300, però se'n van arribar a comptar a milers. Per exemple, de màrtirs que es diguin Fèlix o Feliu, n'hi ha 27. No només Sant Feliu, que tots coneixem. I la major part dels sants que són a la nostra cultura popular, a les nostres festes, que són patrons de viles, que són titulars d'esglésies, tots aquests, la gran majoria són màrtirs. Per exemple, per començar, els apòstols. Els apòstols van ser tots martiritzats, segons diuen, menys Sant Joan, que se va salvar de bones. Els altres van ser martiritzats. Després tenim, bé, els apòstols són Sant Pere, el seu germà Sant Andreu, Sant Jaume el Major, que és el de Galícia, el seu germà Sant Joan, presumpte evangelista, que segurament no va escriure mai cap evangeli, Sant Jaume el Menor, germà de Judes, Sant Felip, Sant Bartomeu, Sant Mateu, Sant Tomàs i Sant Simó. Després hi ha Sant Judes, hi ha Judes que no és sant, perquè va fer una mala feta, bé, i es va suïcidar, i després d'això,
els apòstols, com que havien de ser 12, en varen triar un altre, varen fer un càsting i varen triar Sant Macià, que és l'apòstol substitut. D'aquí ve aquella dita que diu que de la desgràcia de Judes, Sant Macià en tingué ventura, que vol dir que quan a vegades qualcú s'aprofita de la desgràcia d'un altre. No? Bé, per tant tenim els apòstols, que són el primer bloc de màrtirs, després tenim les verges i màrtirs, no? Que és un bloc també molt important, les verges i màrtirs. Són dones que van ser martiritzades i aquests martiris, vull dir que a partir del segle III es van començar a escriure les actes, les acta martyrum, no? És a dir, el relat dels martiris. I això va facilitar que s'escampàs el coneixement i la devoció pels màrtirs. Doncs dic que les verges i màrtirs és un conjunt de sants que van ser martiritzats i seguint un guió, segons aquestes actes i segons altra literatura, seguint un guió que es va repetint constantment, com un clixé. La major part de vegades es tracta d'unes dones que són obligades a casar-se amb un pagà, normalment, cosa que representa renunciar a la fe cristiana, no ho accepten i per això són martiritzades, són assassinades, són martiritzades. A vegades no les obliguen a casar-se amb ningú, sinó que simplement les obliguen a renunciar a la fe cristiana i a adorar els déus de Roma, i tampoc no ho accepten i són martiritzades. Entre aquestes verges i màrtirs tenim Santa Úrsula, de les verges, no? Del dia de les verges, Santa Cecília, que patrona de la música, Santa Caterina, Santa Bàrbara, Santa Llúcia, Santa Eugènia, Santa Coloma, Santa Agnès, Santa Àgueda, Santa Polònia, Santa Eulària o Santa Margalida, etc. Hi ha una bona col·lecció. Aquest guió que deia, que es va repetint pràcticament molt regularment, diu que aquestes bones dones van ser sotmeses a multitud de turments els més terribles que puguem imaginar. Santa Cecília, però mentre eren objecte del suplici, elles estan tranquil·les, perquè Déu feia que no tinguessin gens de dolor. Déu havia de mostrar el seu poder davant dels botxins. I tenim Santa Cecília, que la bullien dins una caldera d'oli i ella cantava i cantava, per això és la patrona de la música. Tenim Santa Caterina, que la varen amb una roda, amb unes punxes, li anaven esgarrapant la pell, però així com li anaven esgarrapant, les punxes no li feien res, saltaven disparades i impactaven contra els botxins. En fi, tenim aquests suplicis horribles. Santa Eulària, per exemple, era una nina, no va existir, però és igual, era una nina de 13 anys que li varen fer 13 suplicis, un per cada any. La varen assotar, li varen tallar els pits, li varen fregar pedra pomes perquè li varen fregar amb pebre coent, no sé què, la varen tancar a una estança amb puces perquè la picassin, la varen posar dins una bota plena de vidres i la varen fer rodolar per una costa que se diu la costa de Santa Eulària. Tot això, no? Però, ja dic, no els passava res, però com que havien de ser màrtirs, al final havien de morir i al final les decapitaven. Això sol ser un esquema que es va repetint en tots aquests casos. I això ha donat lloc a una literatura fantàstica, extraordinària. Les vides de sants. També tenim homes màrtirs, com Sant Cosme i Sant Damià, Sant Narcís,
Sant Climent, que el varen tirar la mà amb una àncora penjada al coll, era el segon papa, diuen, no? Sant Esteve, que el varen lapidar, Sant Julià, Sant Sebastià, que el varen cosir a fletxes, Sant Vicenç, que el varen torrar, igual que Sant Llorenç, damunt unes graelles, Sant Valentí, Sant Jordi, Sant Cristòfol, Sant Feliu, tot això són els homes màrtirs. La mateixa Església ha reconegut que molts d'aquests no varen existir, la mateixa Església. No varen existir ni Santa Úrsula ni Santa Caterina. Santa Caterina segurament és una transposició d'una altra persona, que és una filòsofa, matemàtica, una dona molt sàvia, directora de la Biblioteca d'Alexandria, que la varen matar, la varen assassinar uns cristians fanàtics. I Santa Catalina també és presentada com una dona molt sàvia que volia convèncer l'emperador de la bondat del cristianisme, i l'emperador li envia els 50 savis més savis de l'imperi, però Santa Caterina va convèncer, va cristianitzar, va convertir els savis. Bé, segurament és una transposició d'Hipàtia d'Alexandria. No va existir Santa Bàrbara, no va existir Santa Eulàlia, ja ho he dit, no va existir Sant Narcís, ni Sant Valentí, pobres enamorats, ni Sant Jordi, ni Sant Cristòfol. Bé, no voldria decebre-us massa, però sembla que és així. Bé, això és la primera etapa del cristianisme, l'etapa de persecució en què apareixen els màrtirs, que ja dic que són la major part dels sants més lligats a la nostra cultura popular. Després arriba l'emperador Constantí i devia veure que no podia acabar no podia posar fi al cristianisme, i va decidir allò de si no posen l'enemic te lies amb ell, no? I Constantí, l'any 313, dona un edicte, l'edicte de Milà, en què autoritza els cristians a professar la seva fe i fer el que vulguin. Després, uns anys més tard, un altre emperador, Teodosi el Gran, l'any 380, no solament això, sinó que declara el cristianisme la religió oficial de l'imperi. És a dir, que tothom havia de ser cristià, i estava prohibit no ser-ho, i varen esbocar tots els temples pagans i varen fer temples cristians, i tot això, no? És a dir, és una girada de truita espectacular. Constantí, a més, abandona Roma i se'n va a viure a Bizanci, que a partir d'aquest moment es dirà Constantinoble, és a dir, Constantinòpolis, ciutat de Constantí. Roma deixa de ser la capital de l'imperi. I Constantí, el bisbe de Roma, que encara no eren papes, encara no poden dir papes, eren bisbes, és a dir, líders d'una comunitat cristiana local, en aquest cas important perquè Roma era Roma. Constantí se'n va a Constantinoble i dona al papa o al bisbe de Roma ni més ni menys que un palau imperial. I el bisbe de Roma passa de viure una casa normal i corrent a viure un gran palau. I Constantí aixeca les grans basíliques cristianes. La basílica de Sant Pere, no l'actual, sinó l'anterior, l'actual és renaixentista, la basílica de Sant Pau Extramurs, la basílica de Sant Joan del Laterà, i a Terra Santa construeix les basíliques del Sant Sepulcre, de l'Ascensió, de la Nativitat, és a dir, les grans basíliques cristianes. En aquells moments, a més, els cristians deixen de reunir-se a cases particulars i comencen a construir esglésies. I el bisbe de Roma, que després seria el papa, agafa un gran prestigi i un gran poder. Comença a ser considerat una espècie d'autoritat moral per damunt dels altres bisbes.
encara que això del papa vendrà més tard. L'Església comença a agafar poder, molt de poder. I sobretot en el segle IX, quan el papa, ja podem dir papa, s'alia amb els francs. És quan això, després d'una etapa en què Itàlia havia estat majorment ocupada per l'imperi bizantí, bé, després arriben uns invasors que són els llombards, ocupen Itàlia i el papa demana ajuda als francs. Primer el rei Pipí, un nom molt curiós, el rei Pipí el Breu, i el rei Pipí li expulsa els llombards i el papa li dona ni més ni menys que un estat immens, una gran part d'Itàlia, els estats pontificis. I el papa, a partir d'aquest moment, és un cap d'estat, un estat molt important, és a dir, un rei. Després Carlemany, amb Carlemany repeteix l'operació, els llombards tornen a envair Itàlia, el papa torna a demanar ajuda a Carlemany, Carlemany hi va, expulsa els llombards, el papa corona Carlemany emperador, i en aquest moment el papa i l'Església Catòlica ja és un poder econòmic i polític immens. Bé, això és el context en el qual apareixeran nous sants. Apareixen nous sants que ja no són màrtirs. Són bisbes, com Sant Marçal, Sant Nicolau, són teòlegs, pares de l'Església, com Sant Agustí, Sant Ambròs, Sant Jeroni, anacoretes, com Sant Antoni o Sant Onofre, gent que vivia al desert. És a dir, apareix una nova tipologia de sants. I això va increixent fins ara. Després de Constantí també apareixen les vitae, és a dir, les narracions de les vides de sants que es van escampant i així s'escampa el coneixement i la devoció dels sants. Tenim la Vita Antoni, la Vita Martini, la Vita Ambrosi, la Vita Agustini, etc., dels segles IV, V. En aquestes esglésies que es comencen a construir també es comencen a posar relíquies en els altars, una cosa que s'ha anat fent tots els temps, i pel que respecta als sants apareixen dues funcions noves, que són la funció auxiliadora i la funció del patronatge. És a dir, els sants, que abans només eren màrtirs, ara són uns nous sants amb unes noves funcions. La funció auxiliadora i la funció de patronatge. La funció auxiliadora, bé, d'acord amb la vida i miracles de cada sant, apareixen aquestes funcions, que són unes especialitats de cada sant. Cada sant s'especialitza en una funció, normalment en relació a la guarició de malalties. Així tenim, ara posarem uns exemples, tenim Santa Polònia, que ajuda a superar, a guarir el mal del queixal i les malalties de les dents. Per què? Doncs perquè se va casar amb un bèstia que li pegava i un dia amb una pallissa li va tomar totes les dents. Això ja basta perquè Santa Polònia sigui advocada contra els mals de les dents. També té una altra funció curiosa, i és que això sembla que passava a Mallorca, i és que deien que si el dia que els joves els sortejaven per a fer el servei militar, si la seva mare els posava una estampa de Santa Polònia dins la camisa o això dins la roba, no caien a Àfrica, que era una cosa que feia molt de pànic. Feia molt de pànic. Caure a Àfrica feia molt de pànic. Si la meva mare ho hagués sabut, un dia de fa d'haver 50 anys hauria posat una estampeta dins la butxaca de la meva camisa, però no, lamentablement... Sí. Lamentablement no ho sabia. Tenim Santa Bàrbara,
que protegeix contra els llamps. Per què? Doncs perquè quan la varen assassinar, que va ser el seu mateix pare, també era un bèstia, la va acusar de cristiana i li varen dictar sentència i que l'havia d'executar el pare, i son pare la va matar, i en aquell moment un llamp del cel va matar el pare, no? I aleshores per això és la protectora contra els llamps. Ja diuen que n'hi ha que només se'n recorden de Santa Bàrbara quan trona, com abans hem dit. Sant Blai és el protector contra el mal de coll, i per tant, si teniu mal de coll, pregau a Sant Blai. Per què? Perquè diuen que un nin se va travessar una espina en el coll i ell el va salvar de l'ofegament. No? Però va existir o no va existir? Sant Blai? Potser sí. Potser sí. Santa Helena. Santa Helena és una santa molt famosa, mare de Constantí. Santa Helena és una santa que ajuda a trobar coses perdudes. Sí, perquè va trobar ni més ni menys que la creu en què van enclavar Crist. Sí, el va pagar aquesta corolla, va dir, l'he de trobar, i se'n va anar a Jerusalem i va cercar, va demanar, no? I li van dir on hi havia un lloc que hi havia 3 creus i no sabia quina era la de Jesús, no? I aleshores va posar tres malalts o 3 morts, no ho sé segons les versions, no? Un damunt cada creu, i un va ressuscitar, o se va curar, i els altres 2 no, i per tant ja sabia quina era la creu de Crist. Bé, Santa Helena, per trobar coses perdudes. Santa Llucia, que protegeix, guarda la vista, perquè li van treure els ulls. Sant Llorenç, si teniu cremades, perquè el van cremar damunt unes graelles. Sant Ramon Nonat pels parts. Sant Sebastià, protector contra la pesta, perquè va anar per Roma i diuen que va aturar una epidèmia de pesta. Santa Rita, advocada dels impossibles, de les coses impossibles, perquè va fer coses impossibles. Va fer que les roses florissin el mes de gener i moltes altres proeses d'aquestes. Bé, això és la funció auxiliadora dels sants. És a dir que, com que els sants són allà en el cel amb Déu, doncs, si teniu un problema, pregau als sants, i el sant, doncs, s'anirà a Déu i li dirà: Déu, escolta, aquell és amic meu i té un mal de queixal que no pot aguantar, no s'hi pot fer res, i Déu a vegades decideix guarir aquell, no? Els sants eren el sistema sanitari d'èpoques passades en què el sistema sanitari que hi havia no era com l'actual, tampoc és que sigui una gran meravella. Bé, els sants també van agafar una altra funció, que és el patronatge. Van començar a ser patrons de viles i ciutats, patrons protectors. Cada ciutat va agafar un patró, o 2 o 3, que eren els seus protectors. Primer les viles, després els oficis, els gremis. Gremis deu ser en castellanisme, perquè no es deien gremis, es deien col·legis. Col·legi de fusters, col·legi de ferrers. Doncs quan hi havia aquests col·legis, a l'antic règim, cada col·legi tenia un patró. Ja podeu suposar que el patró dels fusters era Sant Josep, el patró dels ferrers i orfebres era Sant Eloi, perquè era ferrer i orfebre, etc. I el dia de la festa, doncs, els gremis anaven a la seva capella, allà on tenien el sant, i feien el seu culte i tot això. Després van aparèixer els patrons nacionals, patrons de països. I així tenim, per exemple, que Sant Jordi, patró de Catalunya, o de la Corona d'Aragó, d'Anglaterra, de Geòrgia. Sant Jaume és el patró d'Espanya, perquè en aquell temps de la Reconquesta, que els cristians lluitaven contra els moros, apareixia a les batalles amb el seu cavall, i Santiago Matamoros, i els ajudava
aquells cridaven Santiago i Cierra Espanya i Santiago els ajudava a guanyar les batalles. Sant Miquel és el patró de Bèlgica i de Portugal. Sant Francesc és patró d'Itàlia. Sant Andreu és patró de Rússia, perquè a banda de Rússia hi havia el Principat de Kíev, que depenia de la seu de Constantinoble i el patriarca de Constantinople se considera successor de Sant Andreu, no? Així com el bisbe de Roma, el papa, se considera successor de Sant Pere. Tots els patriarques es consideraven successors d'un apòstol. A Mallorca han tingut diferents patrons. El primer patrona va ser Santa Praxedis. Si voleu veure els seus ossos, els teniu al Palau de l'Almudaina. Va ser un regal del rei de França, Jaume III, sembla, no? I són ben visibles. Però després la van canviar per la Immaculada Concepció en el segle XVII, en què hi havia molta furor amb la Immaculada Concepció, el 1643. I després encara la van canviar per la Mare de Déu de Lluc, en el segle XIX. Tant ara sembla que és la Mare de Déu de Lluc, i no sé si la Immaculada encara ho és o no, pot ser no. Un altre patró de Mallorca és Sant Alonso Rodríguez, que era un castellà que va viure al convent dels jesuïtes de Palma. Bé, i així com anem avançant, en aquesta nova etapa apareixen els martirologis, que són catàlegs de sants, amb una petita ressenya de la seva vida i miracles, i el calendari litúrgic, és a dir, el fet de relacionar els sants amb un dia de l'any. Això ja hem vist que té els orígens en les èpoques de persecució, però després, a partir del segle IV, del concili de Nicea, es va fixant el calendari que va evolucionant fins al calendari que tenim ara. No m'entretenc amb això dels calendaris perquè aniríem massa en fora, però sí que vull esmentar una reforma de l'any 1969 que va fer el papa Pau VI en el calendari litúrgic. Va fer una destrossa, aquest home. Va fer córrer sants cap aquí i cap allà, capriciosament, o perquè no li agradava que durant la Quaresma hi hagués sants, i va fer una reforma que, des del punt de vista, i després ho veurem, de la cultura popular, és un desastre. Va reunir Gabriel, Rafael i Miquel el dia de Sant Miquel. Sant Gabriel era el 24 de març, Sant Rafael el 24 d'octubre. Va fer córrer Sant Macià del 24 de febrer al 14 de maig. Va fer córrer Sant Benet del març al juliol, Sant Tomàs del desembre al juliol, Santa Mònica, Sant Gregori, Sant Cristòfol, Sant Joaquim i altres que varen córrer dins el calendari. També és el moment que varen suprimir sants, com deia abans, no? Que els varen donar de baixa del santoral, no del santoral, del culte universal. Varen caure Sant Valentí, Sant Cristòfol, Santa Bàrbara, Santa Caterina, Santa Úrsula, Sant Jordi, tots aquests varen caure del culte universal. No és que deixin de ser sants, encara ho són sants, encara que no existissin, ho són, però ja no els donen culte a tot el món, sinó únicament en aquells llocs on hi ha tradició, que sols són moltes bandes. Bé, i el fenomen de la canonització, és a dir, com a acte formal pel qual un sant es declara sant, no apareix fins al segle IX. Abans, durant l'època de persecució, ja hem vist que els sants esdevenien sants per aclamació popular, perquè la gent deia que eren sants i ja està. Després són els bisbes els qui fan sants els sants. Però arriba un moment que això és una competència que agafa el papa. La primera canonització és l'any 993, un sant que es diu Sant Ulric,
i així després van fent canonitzacions. Això de la canonització és un procés pel qual els aspirants passen per una escala semblant a l'escala militar. Primer són declarats servents de Déu, després són declarats venerables, després beats i després sants. Per ser beats han d'haver fet un miracle i per ser sants han d'haver fet 2 miracles més, que normalment són guaricions de malalties, presumptes guaricions. El darrer sant, si no vaig errat, el darrer sant que s'ha canonitzat és un jove que es diu Sant Carlo Acutis, que és un jove que va morir a 16 anys, un italià. Va morir de 16 anys de leucèmia i el varen fer sant. Per què el varen fer sant? Bé, era un jove que era molt afeccionat a internet, a les noves tecnologies, a les xarxes socials, i emprava aquests instruments per fer el que podríem dir apostolat, ciberapostolat, diríem. I per això el varen fer sant. Per això el varen fer sant. Alguns elements més per anar acabant aquesta primera part. A Mallorca tenim uns quants sants, tenim Santa Caterina Tomàs, tenim Sant Alonso Rodríguez i tenim Sant Juli Parcel. Deixeu pas perquè passam, si no tenen temps, passam a la part dels sants, la llengua i la cultura popular. Els sants, que es condia el cristianisme, han conformat diversos aspectes de la cultura popular, de les formes de vida, de coses d'aquestes. Primer, l'onomàstica. Fins fa fins fa unes quantes dècades, tothom aquí tenia un nom de sant, perquè era obligatori. El Concili de Trento va establir que no es podia batiar ningú que no li posassin un nom de sant. Ni es podia inscriure ningú posteriorment, després, en el registre civil, que no li posassin un nom de sant. Bé, per tant, això ha conformat l'antroponímia. El nom de les coses. Moltes coses tenen un nom que parteix d'un sant. Per exemple, diré una llista. L'arc de Sant Martí, perquè quan Sant Martí va aixapar la capa i va donar la meitat a un pobre desgraciat, es va obrir un gran arc en el cel de colorins, arc de Sant Martí. El camí de Sant Jaume, la Via Làctea. El foc de Sant Elm, que és un fenomen atmosfèric, una lluminositat que hi ha en el cel. Sant Elm era patró dels mariners. El mal de Sant Joan, que és un mal que fa molt de mal i que pega a l'estómac, no? I que es cura amb les herbes de Sant Joan. Hi ha les pomes de Sant Joan, les peres de Sant Joan, les prunes de Sant Joan. Hi ha el mal de Sant Pau, que és l'epilèpsia, perquè Sant Pau era epilèptic. Segurament quan va tenir aquella visió de Crist i tot això era un atac epilèptic. El mal de Sant Pau, el mal de Sant Roc, que és la silicosi. Les tornades de Santa Teresa, perquè són unes llesques de pa mullades amb llet, fregides i arrebossades amb bou. Tenim les pedres de Santa Llucia, que són unes pedretes, que són uns opercles, és a dir, són uns taps que fan els caragols per tancar-se, per tapar-se, i que després, quan s'amoren els caragols, l'aigua les fa tornar rodones i que les solen posar dins l'ull per treure busques i diuen que tenen bona sort i aquestes coses. Les pedres de Santa Llucia. Les somaretes del Bon Jesús, que són aquests petits crustacis que fan una bolleta, que en alguns llocs en diuen porquet de Sant Antoni. Tenim l'estiuet de Sant Martí, que és el que tindrem ara, no tenim ara. L'estiuet de Sant Miquel. A dir, moltes coses agafen el nom d'un sant, i encara n'hi ha moltes més. Quan jo era estudiant de batxillerat, tenien 3 assignatures que es deien les 3 Maries. Supos que ja no hi són, no? Eren la religió,
la gimnàstica i una que es deia Formació de l'Espíritu Nacional, la política, no? Es deien les Tres Maries perquè eren assignatures que pesaven poc en el currículum, eren bones d'aprovar, i a qualsevol assignatura que era fàcil d'aprovar deien aquesta és una Maria, no? No em ve això de les Tres Maries. Bé, doncs de les tres dones que es deien Maria, que varen estar presents a la crucifixió, que no se sap bé qui eren. Una segur que era Maria, la mare de Jesús, no? L'altra pot ser Maria Magdalena, i la tercera, segons les fonts, era o bé Maria de Cleofàs, casada amb Cleofàs, que podria ser una cosina o una germana de la Mare de Déu, cosina o germana o cunyada, perquè... No, germana, podria ser, no? Podria ser. Els romans repetien el nom, però vaja, o cosina, més aviat cosina o cunyada, perquè en arameu hi ha una paraula que tant vol dir cosí com germà com cunyada, no? Per tant, això fa que hi hagi moltes interpretacions. L'altra podria ser Maria Salomé. Bé, les Tres Maries, no? Bé, nom de coses. Toponímia, hi ha moltes ciutats, viles que tenen un nom de sant. A Mallorca tenim 5, no? Santa Margalida, Santa Eugènia, Santa Maria, Sant Llorenç i Sant Joan. A Eivissa tots són noms de sants. La toponímia, això és perquè quan les esglésies se solen dedicar a un sant, que és el sant titular, i bé, molt sovint també és el patró i a vegades dona nom al poble. Un altre capítol important són les festes. Les festes. El cristianisme i els sants ha conformat les festes, la nostra manera de divertir-nos. Tenim les grans festes a Mallorca de Sant Antoni, Sant Sebastià, amb aquestes grans gresques, que si no existissin els sants, no existirien aquestes festes. Ni hi hauria dimonis, ni altres coses. Hi hauria altres coses, perquè la gent sempre fa festa. Però és part de la nostra cultura. A més, els sants han determinat quan la gent treballa i quan descansa. Són les festes de guardar. Penseu que fins a l'any 1762 hi havia 40 festes religioses de guardar en què s'havia d'anar a missa i que estava prohibit treballar. 40. Més 50 diumenges a l'any hi havia només 90 dies que no es treballava. Clar, això per a la productivitat és molt dolent. Per això, a partir d'aquell moment, els papes i els reis varen anar reduint aquestes festes. Eren 40. Pràcticament tots els sants tenien una festa. Sant Pere i Sant Pau i Sant Josep i tots els sants tenien una festa. El sant més important, no el mil de sants, els sants més importants. I ara, al final, n'han quedat 10, em sembla. I curiosament, no n'hi ha cap, les festes actuals no n'hi ha cap dedicades a sants, no tots sants en tot cas, no? Tots sants, però totes les festes de sants han desaparegut. Bé, anem a un altre aspecte important, que és els sants relacionats amb el coneixement de la gent, que també és tota una cultura que es transmetia de generació en generació. Els sants i el calendari santoral servien per transmetre aquests coneixements. La gent sabia que per sant tal s'ha de fer tal cosa, per sant tal o santa tal passa tal cosa. És una enciclopèdia de coneixements que s'anava transmetent. Que per la Mare de Déu de setembre s'allogaven els missatges a les possessions. Que per Sant Miquel començaven a lliurar tots els missatges. Que per Sant Jaume s'havia d'haver acabat el batre. Que per Sant Rafael havien de sembrar faves, o que les faves se sembraven per Sant Rafael. Que els ciurons per Santa Polònia. Que les figues de moro, les figueres de moro se sembraven per Sant Bernat si volien que anessin bones. El julivert per Santa Rosa o per Sant Agustí, que són 2 dies seguits. Els banys a la mà, la poquíssima gent que ho feia,
començaven per Sant Cristòfol, i abans no, ningú es banyava abans, no? Sant Cristòfol, que és el 10 de juliol, començaven tard, Per Santa Llucia se feia el Betlem i es desmuntava per la Candelera. És a dir, la gent sabia totes aquestes pautes de conducta lligades amb els sants. Tenim un munt de refranys també en aquest sentit. Per Sant Martí, que és avui, per Sant Martí mata el porc i ensata el vi. Perquè per Sant Martí ja el porc ja és gras, ja no hi ha mosques que desbaratin, bé, ara potser sí, però abans no. I per Sant Martí mata el porc i ensata el vi. O un altre que diu per Sant Martí senten el porc grunyir. O a cada porc li arriba el seu Sant Martí, que ja se sap què vol dir, Per Santa Àgueda sembra l'alfàbrega. Per Sant Mateu verema tot Déu. Per Sant Pere enrevolten la figuera. Per Sant Blai, sembra l'all. Per Sant Blai, sembra l'all. S'hi ha de rimar. Per Sant Llorenç, figues a Kerns. Per Santa Margalida, garrova tenyida. Per Sant Macià, la ronella ve i el toro se'n va. Que ja no passa això, ara ho comentarem. Bé, etcètera, no? Si la Candelera plora, és un conjunt de coneixements que és tot un compendi de cultura popular lligat amb els sants i que s'anava transmetent de generació en generació. Hem de dir que lamentablement, a mi em sembla que lamentablement tota aquesta cultura, tot aquest bagatge es perd. Per això ja els joves ja no... I per tant jo som dels que creuen que tot això s'hauria d'ensenyar a les escoles, separant molt bé el que és religió, el que és cultura popular. Els sants i la llengua. Bé, la llengua està també conformada pel santoral. Tenim tot un món de fraseologia que també es perd i no s'ha de perdre. Per exemple, en relació amb Déu tenim un esplet immens d'expressions. Les més importants, adeu, adeu. Si Déu vol, valga'm Déu, fer les coses com Déu mana, caldre Déu i ajuda per fer una cosa, que Déu ens agafi confessats davant d'un perill, no hi ha Déu que pugui fer això, aquell està deixat de la mà de Déu, que sigui el que Déu vulgui, etc. A les rondalles em vaig comptar una 50 d'expressions en què surt Déu. Expressions, fraseologia, que surten de la missa, també hi ha un caramull. Sabeu que és una ànima mea? L'ànima mea és una persona insignificant. Aquesta és una ànima mea. Això surt de la missa, que abans era en llatí, i allò de set tantum dic verbo et sanabitur ànima mea. Aquell que li diu a Jesús, no som digne que entris a casa meva, però digues una paraula i la meva ànima serà salva. Sanabitur ànima mea. I la gent que anava a tanta missa, tantes festes, sentien ànima mea, i van dir, això és una ànima mea. O aquella expressió de perdre l'oremus, aquesta ha perdut l'oremus, ha perdut el seny, no? Perquè també a la missa deien oremus, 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 preguem, preguem, preguem. O fer l'olea, fer gatzara, fer xivarri, ve d'al·leluia. No sé si es diu a Mallorca, crec que es diu a Menorca, ser un reverteri. Un reverteri és també una persona escanyolida, també, no? És allò del dimecres de cendra, que diuen aquella fórmula, memento homo, esse pulveris et impulverem reverteris. A la pols tornarà. Impulverem reverteris. Tenir un còlic miserere, que és un còlic molt greu. Fer un gaudeamus, que pots fer una festa o fer un gran àpat.
Això ve de l'himne Gaudeamus Igitur dels estudiants, no? Fer un Gaudeamus és fer una festa. Perdre el Kyrie eleison, perdre l'orientació. El sursum corda. Això és una cosa molt important, no? El sursum corda. Aixequem els cors de la missa. Aixequem el cor. Sursum corda. Habemus abdomino. Bé, o dir això va a missa, quan una cosa és definitiva, això va a missa. Arribar a misses dites, arribar tard. Combregant rodes de molí. Tot un munt d'expressions de la missa. De les festes. Expressions que venen de les festes. Més content que un Pasco. Fer Pasqua abans de Rams. Ja sabeu què és. Tenir cera del corpus. Una persona que té influència, que té bo amb alguna institució, que té cera del corpus. I és perquè antigament a les processons del corpus, que eren importantíssimes, hi havia molta cera que se vessava per allà i la gent la recollia, la duia a casa seva i deien que duia bona sort. Tenir cera de corpus. Una cosa que dura de Nadal a Sant Esteve, que dura poquíssim, perquè Sant Esteve és l'endemà de Nadal. Fraseologia que surt de sants. Alt, una persona que és alt com un Sant Pau. Sant Pau diuen que era molt baixet. Però se suposa que les estàtues de Sant Pau potser sí que eren altes, no? Les imatges. Més curt que el dia de Sant Tomàs. Sant Tomàs, quan era el 21 de desembre? Que Santa Bàrbara ens conservi la vista, etc. No? Expressions que venen del... És que n'hi ha un fotimer. Expressions que surten del Nou Testament. Passar un calvari. Anar d'Herodes a Pilat, que és el que fa a vegades l'administració. Te fa fer anar d'Herodes a Pilat. Plorar com una Magdalena. No un d'aquestes coses que menjàvem pel cafè amb llet, sinó això ve de Maria Magdalena, que és una dona que es va confondre amb una altra, que era aquella dona pecadora, que es va penedir, que va plorar davant Jesús i que amb les llàgrimes li va rentar els peus i amb els cabells els hi va eixugar. Això se va atribuir a Maria Magdalena. Se va arribar a dir que Maria Magdalena era una prostituta, cosa que sembla que no. Està fet un llàtzer, està fet un axiomo, no les comem perquè supos que ja veus el fonament d'aquestes expressions. Ficar el dit com Sant Tomàs, perquè Sant Tomàs deia que no creuria que Jesús havia ressuscitat fins que el tocàs. Quan un vol comprovar una cosa, diuen, vol ficar el dit com Sant Tomàs. Una persona dolenta que és de les retalladures de Judes. Si qualcú vol tirar la primera pedra, que tiri la primera pedra. Vull dir, acusar qualcú. Ser un fariseu, un fals, perquè els fariseus devien ser un poc fariseus. Ser un fill pròdig, de la paràbola del fill pròdig que se'n va de casa i després torna. Rentar-se les mans, com Pilat, quan un se'n desentén, m'arren les mans. Perquè Pilat es va rentar les mans, que es veu que era un costum jueu, això, per descarregar-se de responsabilitat. Tenir un bon cirineu, si qualcú té algú que l'ajuda. El cirineu era aquell que va portar la creu quan Jesús ja no podia. Ser un bon samarità, ser un llop amb pell d'ovella, perquè Jesús deia alerta amb els falsos profetes, que són com a llops amb pell d'ovella. Veure la palla a l'ull de l'altre i no veure la viga en el teu. Esquinçar-se les vestidures, escandalitzar-se, perquè els fariseus a vegades se rompien els vestits com a símbol de desaprovació o d'una altra cosa. Expressions que surten de l'Antic Testament, que també n'hi ha moltes. Predicant al desert. Aquesta no és de l'Antic, és del Nou, perquè és el que feia Joan Baptista. Ser més vell que Matusalem, una persona que és més vella. Matusalem era l'avi de Noè, que va viure 969 anys, ni més ni menys. Està fet un Samsó. El paradís perdut, quan un perd una cosa molt valuosa. Fa referència
el paradís terrenal. La travessia del desert, que és el que fan els partits polítics quan perden les eleccions. No? I això ve dels israelites que, quan sortien d'Egipte, van fer la travessia del desert del Sinaí. Bé, la Torre de Babel, quan hi ha moltes llengües i no s'entenen. Ser un gegant amb peus de fang, que es diu d'aquella persona o institució que és molt forta però que té una base molt feble. Això ve del somni de Nabucodonosor, rei de Babilònia, que va somiar amb un gegant que tenia el cap d'or, els braços de plata, el cos de bronze, les cames de ferro, però els peus de fang, no? I se va ensorrar. I això vol dir que els imperis passen, pareixen molt forts, però passen i tots s'ensorren. Bé, una decisió salomònica, del rei Salomó, que va ordenar que s'apassen el Nil en dues parts. Tenir la paciència de Job. Job tenia molta paciència. Venir uns anys de vaques magres o de vaques grasses. Això surt d'un personatge bíblic, que és de Josep, no? Que va interpretar els somnis del faraó. El faraó va somiar en 7 vaques grasses i després 7 vaques magres, i Josep va dir, això és que Egipte passarà 7 anys de molta abundància seguits de 7 anys de fam, etc. Salt perquè no tenim tant temps. Faig una referència per anar acabant a aquella reforma del papa Pau VI, de nom Montini, que va fer la destrossa del calendari. Per què és una destrossa? Perquè se carrega, diguem-ho d'aquesta manera, la cultura popular. Sant Tomàs era el 21 de desembre i hi havia les fires de Sant Tomàs. La frase és més curt que el dia de Sant Tomàs. I en altres llengües també. En francès diuen a la Saint Thomas les jours grandissent d'un pas. No, encara ja no. Saint Thomas Day, the longest night and the shortest day. Tampoc serveix, A la Saint Thomas, dans 3 jours, Noël tu auras. Tampoc és. Tot això deixa de ser vàlid. Quan és ara Sant Tomàs? Sant Tomàs és el 3 de juliol. Però ho celebrem encara, Jordi. Pel desembre, no? Sí. És el que toca. Sant Benet era el 21 de març i va passar el 11 de juliol. Llavors hi ha uns refranys que també perden vigor. Per Sant Benet, cada cucut canta en sol indret, i si no canta és mort de fred. També diu igual en francès. Por San Benito, algo más que calorcito. Ja me direu, no? Etcètera. També n'hi ha en francès, en anglès. Sant Gregori passa del 12 de març al 3 de setembre. Per Sant Gregori la cigony ja al seu niu. Res de res. Sant Gregori palpa els préssecs. Tampoc. A la Sant Grégoire, il faut tailler la vigne pour boire. S'ha de podar les vinyes. Ja tampoc. No ho facis per Sant Gregori d'ara. Si vous voulez me croire, si voleu creure, tondez vos moutons a la Sant Grégoire. És a dir, per Sant Gregori, és el 12 de març, no al setembre. S'han de tondre les ovelles. Sant Macià. Per Sant Macià, l'oronella ve i el tord se'n va. Ara ja me direu el 14 de maig si ve cap oronella o si se'n va cap tord. Por San Matías, marzo a 5 días. Tampoc. Bé, per tant, jo som un defensor del calendari tradicional i de la cultura popular. I faria un suggeriment a l'obra cultural, per acabar. I és que quan faci el calendari posi les festes oficials, però també les festes tradicionals. Llança el suggeriment. I bé, ja he parlat massa, m'apareix. Moltes gràcies per la paciència.